espelmes hi poses. M'aturaré quan arribi a 25. Venen invitats? Sí. Li hem dit enmig que vingui. A menjar gelat i una mica de pastís. Jo no l'esperaria aquesta nit. Per què? Enmig és amic meu. Vam estar plegats de la mateixa companyia, la 241 d'enginyers. Treballem a la mateixa fàbrica i som del mateix equip de pites. Et penses que podria mirar-lo a la cara? Estat-li Kowalski, li has explicat tot. Pots pujar i de veus que m'he explicat. Tindria un pes a la consciència la resta de la Ho ha meva... deixat córrer enmig. No ho hauries fet, tu, sí. T'he preguntat. Ho ha deixat córrer enmig? No. No ho ha deixat córrer del tot.